Perdona que anem més tard, és que per cap aquí és una merda. Què pot ser? Pensa que és molt important per nosaltres la puntualitat, eh? Sí, és una de les coses que valorem, eh? Sí. Ara que coneixo la zona no es tornarà a repetir. Sí? Imagino. M'ho assegures, això? Suposo. Sí? Sí, depèn de mi, sí. Perfecte, doncs espero que no t'hagi aprovat. Molt bé. Molt bé, Fèlix, benvingut a la nostra empresa. Hem de conèixer. T'explico una miqueta de què va la nostra... Jo ho ficava, sí. Saps de què va tot? Bueno, si no canvia res, sí. Molt bé, de totes formes i t'ho tornaré a explicar. És que res perquè t'acabi de quedar clar. Si hi ha alguna cosa que no... Fèlix, necessitem un ajudant de radiologia, sí? I sobretot són per fer tasques caps de setmana, dissabtes i diumenges. Necessitem una persona que hagi fet un cicle formatiu de grau superior i veig que en aquest cas no l'has acabat, estàs a primer curs. Sí, estic encara a primer, però la veritat que és un problema, té bones notes, un 5 i mig de mitja, així que crec que està bé. Les pràctiques a classe les porto bastant, així que realment no crec que això sigui un problema. Pensa que et falten totes les assignatures de segon curs, eh? Sí, però va. Molt bé. Vale, la jornada doncs és de cap de setmana i és de 9 del matí a 9 del vespre. Són 12 hores, sí? Del dia. Sí, pot avançar. Sí? Series capaç? Home, és un plat a casa pel matí, però... Molt bé. Aviam, mirant el teu currículum, he anat mirant la teva experiència i veig que l'única experiència que tens és als magatzems de Decathlon. Per tant, no té cap relació amb el que nosaltres realment estem buscant. Què et fa pensar que nosaltres podem necessitar un candidat com tu? Home, sincerament necessito fer les pràctiques aquest any i si així puc treballar allà a pas i fer-les estaria bastant bé. O sigui que la teva idea seria fer pràctiques i alhora convalidessin les pràctiques, vaja. Sí, estaria bé, principalment. Aquesta seria bé. Molt bé. Veig que també tens alguna mica d'experiència fent pràctiques. Fent pràctiques, segons em poses aquí, del maig del 2015, vas fer pràctiques com tècnic en imatge, aquí, justament, en aquest hospital. Molt bé. I també he vist una cosa que m'ha cridat molt l'atenció, que només tens disponibilitat matins. Matins durant la setmana, matins durant el cap de setmana? Potser no durant el cap de setmana. Durant el cap de setmana els matins estic totalment disponibles, però si s'ha d'anar per la tarda suposo que podria fer l'esforç també. Pensa que nosaltres en necessitem 12 hores, Sí, no hi ha problema. Molt bé, perfecte. Vale, doncs anem a veure una mica com ets, que ho pugui conèixer. Per fer-ne una mica, sí, ja faig càrrec, faig càrrec una mica de com ets. Molt bé, Fèlix, anem a parlar una mica sobre temes laborals, sí? Què en saps de la nostra empresa? Bueno, és un hospital que està aquí a Manresa i... Interessant, ben bé. Sí. Què més? No sé res més que dir, tal, com els hospitals. Com tots els hospitals, oi? Sí, suposo. Bueno, aquest és una mica més gran. Sí, hem crescut una mica, s'ha fet una mica més gran. Però a part d'això... Perfecte. Com et vas assabentar que hi havia aquesta oferta? Bueno, jo estava esmorzant tan tranquil, llegint el diari, mirant l'actualitat. I vaig veure l'anunci i vaig pensar, mira, no si pots fer les pràctiques també. I vaig comentar a casa, i els meus pares bastant patadets amb què treballa i això, perquè diuen que està tot el dia de tirar, no sabes de res. Doncs he decidit que fer l'esforç, a veure què tal. Molt bé, i pensa una cosa, nosaltres per exemple a vegades tenim un volum de feina molt considerable, urgències sempre tenim ple i ens trobem doncs, que tot i que l'hora teva de plegar seria a les 9, a vegades hem de fer hores extres, però no poden ser remunerades perquè no podem, no arribem actualment amb la crisi i les retallades, no podem pagar hores extres. Què en penses de les hores extres no remunerades? Sincerament, crec que és un pal. Però tu estaries disposat a fer hores extres no remunerades si és el cas? Si fos imprescindible, suposo que sí. Què és imprescindible per tu? No sé, si fos el cas d'alguna urgència, qualsevol cosa així, podria fer l'esforç. Però podríem comptar amb tu o només depèn com estiguessis aquell dia? Això és una pregunta una mica però sí, suposo que sí, però comptar. Suposes? Sí.
En quant a temes de formació, Fèlix, per què vas decidir estudiar aquesta formació que estàs fent ara? Principalment volia fer audiovisuals. Això vaig ficar com a segona opció. Però després vaig estar pensant i realment les radiografies és com una fotografia però més enllà, no? També em ressemblava Més profunda. Sí, exacte. Molt bé. Quines són les assignatures que t'agraden més? Totes són pa. Totes són igual de cansines. Hi ha una que m'agrada menys encara, una fort, no sé si la coneixes. Sí, la pinya, bé, ja. Ara estem fent drets laborals, coses d'aquestes. No important. I no creus que t'has interessat saber els teus drets i les teves obligacions en una empresa? Home, m'agrada saber els meus drets. I les obligacions no? No sé. Molt bé. On treus millors notes? En quines assignatures? A part de folk, evidentment. Doncs... Sí, totes vaig bastant igual. Normalment entre 5, 6... Veus que no... A vegades faig arreglo. Sí? Cada 17. Arreglo i recuperació? Sí. Molt bé. Vale. Coneixes les competències que ha de tenir un radiòleg? Les competències tècniques? Home, sí. Saps que estem fent a classe. Explica-me-les una mica, sisplau. Home, el tracte amb el pacient ha de ser important, ha de ser bo. També conèixer l'anatomia del cos, saber les projeccions, intentar estar disponible. Més o menys per aquí. Vale. Sobre les teves anteriors feines, explica'm una mica doncs, què és el que més t'ha agradat de la feina que vas fer, per exemple, a Decathlon, que és l'experiència. Sí, són que fet, sí. Home, realment tenim talla de magatzem. Passem totes les tenes com a futbol, així que... Interessant, molt interessant. Bueno, fèiem el nostre treball, doncs les tonetes, jugàvem una mica de pilota. Estonetes que teníeu lliures o estonetes d'hores de feina? Estonetes lliures i no tan lliures. Vale. I què és el que t'agrada més de la feina de Decathlon? Les estonetes lliures. Aquestes. Molt bé. Escolta'm una cosa, per què creus que t'he de contractar tu i no a una altra persona, tenint en compte que tu no tens cap experiència? Bueno, necessita experiència. Aleshores podria començar a agafar experiència, no? Perquè si no intentem donar possibilitats a les noves persones, els que volen treballar, doncs serà impossible que puguin agafar aquesta experiència. Llavors és com un peix que es mossega la cua. Hosti, aquesta és bona, espera, que vaig a cuidar. Continua. Sí, puc continuar? Molt bé. I què creus que ens pots aportar aquí a la nostra empresa? Què és el que em farà a mi pensar que seràs tu candidat ideal i no una altra persona? Home, no et sabria dir una qualitat sobre el treball, no? Però per exemple et podria portar molt bon humor a la feina. Això sempre està bé. Vull dir... I treballar en equip no és que m'agradi molt. Sempre prefereixo que s'aparti i no em molesti. Però vull dir... Consideres que els teus companys molesten? No sempre. Però vull dir, no sé, com qualsevol altre tècnic, encara no podria dir una qualitat específica relacionada amb això. Molt bé, i sobre la teva personalitat, et vull conèixer una mica més, parla per tu. Bueno. Sempre una persona molt ocupada. Vaig ocupar al matí, esmorzo, jugo a la Play una mica, comparteixo la música que a Spotify, actualitzo el perfil de Facebook, em busco a Google. Després menjo, em faig una becaina. Bueno, això que no tinc gaire a classe, clar. Sí, no faig a classe. En general és això. He estat mirant el teu perfil de Facebook, he vist que hi tens molta activitat. Sí. El teu perfil, potser no seria la més adequada, per cert. Tampoc fico moltes hores, no, a Facebook? M'agrada actualitzar amb amistat, comentar pel·lícules i sèries que quasi ningú veu. I practicar amb els selfies, que també són interessants. No, m'agrada pel tema del filtre, no? Agafar bé la imatge, enfocar-lo. Crec que està bé. No has pensat a penjar-te amb una radiografia? Per casualitat? Sí, de fet és una de les coses que tinc pendents fet. Molt bé. Què és el que més valores d'una persona? No sé, que sigui
sincera, propera, que es pugui mantenir una bona relació d'amistat o de treball amb aquesta persona, no? Que sigui de fiar i sobretot que sigui l'última, una persona que tegui. Com tu? Sí, clar. Tu consideres que tens qualitats com aquestes? Que sobra. Molt bé. Quina impressió creus que jo he pogut treure de tu al llarg d'aquesta entrevista? Bona. Crec que ho he fet bastant bé. Molt bé. Què fas en el teu temps lliure, Fèlix? Bueno, t'ho he dit abans. Sí. A part de jugar a la Play, Facebook, fas alguna cosa més? És això. M'agrada fer curs amb els meus amics de cinema. M'agrada molt el cinema, m'agrada fer curs. Ens falta un actiu per t'interessaria. Si m'ho pagues bé, potser acabarem arribant a un acord. Home, si m'altre cosa puc parar. Molt bé. Quan podries incorporar-te a la feina? Aquesta setmana no, perquè hi ha una marató de cinema de públic i a la següent s'estrena Deadpool al cinema, així que tampoc. Però a la següent, sí. Res, molt bé, m'apunto. Si fos el cas, Molt bé, i si demano referències teves amb un amic company o amb algun amic, què creus que anirà de tu? Home, és una persona amb molta influència a les xarxes socials. Jo crec que qualsevol dels meus 50 amics de Facebook o 20 seguidors al Twitter recorda les referències. Sí? Ens podries deixar algun nom, alguna referència perquè jo els pugui trucar? Bueno, no l'estàs buscant a Facebook, no? Sí, jo t'he estat buscant. No sé qui decidiries que és l'ideal perquè jo pugui parlar amb ell. Els meus pares. Bueno, no, que és molt vago. També? Sí, per fer números, saps? És per postureu. Molt bé. Doncs hauríem acabat, Fèlix, però m'agradaria saber si tens alguna pregunta a fer-me que no t'hagi quedat clara de l'entrevista o si saber alguna cosa més. El sou més o menys? Generalment, Fèlix, el sou no el diem a la primera entrevista. Sempre esperem veure tots els candidats i en funció de la seva vàlua i de la seva experiència decidim una mica el sou. Per tant, això seria en una segona entrevista. No, és comprensible. Alguna pregunta més? No. Vacances? Sí, però primer hauries de començar a treballar. Clar, pot començar a casa. Però potser primer que comencem per la... Sí, suposo. Tot i que si són pràctiques no tindràs vacances. Serà un conveni de col·laboració. És raonable. Molt bé. Molt bé, Fèlix, doncs hauríem acabat la nostra entrevista. Quedem a l'espera. Sí, nosaltres t'avisarem, de seguida que tinguem alguna... D'acord, espero que sí. I de seguida ens posarem en contacte. D'acord, perfecte. Molt bé, gràcies.